Dins del projecte Food Quality Meter encetem una sèrie de vídeos per explicar-vos els últims aparells per mesurar la qualitat i la maduració dels fruits de forma no destructiva. Som-hi! El primer aparell que us vull mostrar és el model Hikari de la casa Tago. Aquest equip només mesura graus Brix i en aquest cas és específic per a préssec. Si volguéssim mesurar els graus Brix en poma o pera, hauríem d'adquirir l'equip específic per a poma i pera. És molt senzill de fanar i qualsevol tipus de persona el pot utilitzar. Només fa falta encarar la superfície del fruit al sensor, apretar el botó i instantàniament obtenim el resultat. Important, cal calibrar l'equip cada dia que el vulguem fer anar amb els valors de referència d'un refractòmetre convencional. El següent equip és l'UT5001 de la casa UT Instruments. És una mica més gran que l'anterior, però continua sent molt lleuger i amb més prestacions. Permet mesurar tant graus Brix com matèria seca i a més incorpora models per diferents espècies, per lo que el mateix equip ens servirà per pomes, préssecs, taronges o qualsevol altre fruit en forma esfèrica. La manera de fer-lo anar és igual de senzilla. Només fa falta apropar el fruit al sensor i apretar el gallet. Porta una memòria incorporada on registra totes les mesures que anem realitzant i les podrem volcar posteriorment a l'ordinador. A més, ens permet recuperar els espectres, per lo que nosaltres mateixos podrem crear els nostres propis models. Per últim, l'F750 de la casa Fèlix Instrument, el més sofisticat dels tres, ja que permet mesurar multitud de paràmetres en qualsevol tipologia de fruit, com sucres, acidesa, matèria seca, contingut de clorofil·la. Ara, prèviament, haurem d'haver creat nosaltres mateixos els models. Una vegada els models han sigut creats i volcats a l'equip, la manera de fer-lo anar és igual de senzilla. Apropem el fruit al sensor i apretem un botó. Ens permet recuperar les dades i els espectres a l'ordinador i conèixer la localització de cada una de les mesures gràcies a que porta GPS incorporat. La tecnologia NIR ha evolucionat cap a equipaments cada vegada més petits i específics per al control de la qualitat i procés dels aliments de forma no destructiva. Això permet l'aparició d'aparells com els que us hem mostrat, especialment dissenyats per a diferents tipus de fruits. Els tres equips són lleugers i portàtils, ideals per utilitzar tant a camp com a la central o al laboratori. La quantitat de funcions i prestacions de cada aparell determinarà el nivell de complexitat de la seva posada a punt. Una vegada calibrats a les condicions a les que els volem utilitzar, són molt fàcils d'usar. Des de l'IRTA hem validat els continguts de sucres obtinguts de forma no destructiva amb cada aparell i els hem comparat amb els resultats obtinguts amb un refractòmetre convencional. Una vegada calibrats, els tres equips han donat resultats satisfactoris amb un error mig de més-menys un grau Brix respecte als valors de referència. La mesura de paràmetres de qualitat de forma no destructiva pot ajudar els productors a conèixer de forma més detallada l'estat de maduresa de les seves plantacions i a gestionar millor les seves collites. La utilització d'aquesta tecnologia a les centrals fructícoles els ajudarà a fer escandalls més exhaustius i obtenir un major control sobre el procés de conservació i confecció de la fruita. Amb el projecte Fruit Quality Meter volem apropar aquesta tecnologia al sector fructícola. Si voleu saber més sobre tots aquests aparells, en la descripció trobareu els enllaços a les seves pàgines web i a les fitxes tècniques que hem preparat amb informació de tots ells. Us espero en el proper vídeo.